Centrada enmig de Barcelona, en ple barri de l'Eixample, entre Balmes i València, s'hi troba la parròquia dels Àngels, veïna de la zona des de fa molts anys, però que abans estava ubicada als extramurs de la ciutat. Hi ha vida molt antiga. Al començament tots sabem que hi ha una devoció a la Mare dels Àngels i una petita capella amb unes monges. I al final, 1566, es va començar a fer la primera església dedicada a la Mare dels Àngels. Després de desplaçar-se a la dècada dels 60 al Raval, va ser el 1932 que es va traslladar on avui dia la trobem. Era una antiga escola, un antic liceu, amb un jardí, totalment a l'Eixample de Barcelona de fa molts anys. Posteriorment, aleshores, es va començar amb un rector molt dinàmic, docent d'Alger, Joaquim d'Alger, i va començar a fer aquesta parròquia, i la va acabar. El 1955, Frai Matías Solà, bisbe Colofont, bisbe auxiliar, que diríem, de l'Isla Modrego, va consagrar l'església, del qual ara fem 60 anys i fem la celebració. El 12 d'octubre de 1955 va ser consagrada l'església. Ara fa 50 anys de la consagració del temple, construït per Josep Danés, deixeble de Gaudí, que va deixar el seu estil propi plasmat al seu interior. És tota aquesta mena com de... Aquesta idea, ell la té molt, la repeteix molt. L'església té molta gràcia interiorment. Exteriorment no està tan lograt. Els interiors estan fets d'aquesta forma. Els vitralls, aquests són originals també, del Danès. Aquestes llànties duen al damunt el nom de molts benefactors que van col·laborar amb l'aixecament del temple. Molta ajuda i molt benefactor. Actualment aquesta església és bastant, podríem dir, parròquia de pas. Per tant, la pastoral nostra és molta la gent que ve, de la gent que, fruit dels grups que tenim de fe i cultura, del cine espiritual. És l'activitat, sobretot, que atrau a la feligresia, un ventall de diferents opcions que mai s'atura. Grups de pregària, fe i cultura, cinema espiritual, acompanyament en la fe, trobades de joves professionals, una àmplia oferta en total que manté viva la parròquia, motivada pel rector i pels feligresos com la Mari Carmen, que ajuda en l'organització. Yo destacaría todo el compañerismo que hay aquí en la parroquia, con la iglesia, los feligreses, el rector, todas las personas que colaboramos aquí y los fieles que vienen aquí a la iglesia. Hay un acercamiento total, él se involucra mucho en todos los problemas de la gente que viene aquí para poder hablar con él, les ayuda mucho. Se acerca mucho y sobre todo a los jóvenes, que yo creo que en una parroquia lo que tenemos que hacer es acercarnos a los jóvenes. Perquè no és que nosaltres sortim a buscar, sinó que només el mer fet d'atendre els que venen, Déu-n'hi-do. La parròquia jo crec que és dinàmica, però amb la pastoral de les grans ciutats que diu el nostre cardenal. A més, la parròquia participa en una gran acció social que va des de Càritas i s'estén a nivell internacional, col·laborant amb la missió al Perú. Nosaltres col·laborem molt com a parròquia directament a les missions del Perú, perquè van venir unes monges a donar-nos un cop de mà, demanant-nos un cop de mà, i treballem una mica a Burkina Faso, amb ajuda amb algunes obres missioneres, i després els nens d'aquesta ajuda amb acció, que és una cosa que va venir. Ho dic perquè no és que nosaltres sortim a buscar, sinó que només el mer fet d'atendre els que venen, Déu-n'hi-do. Si encara algú no s'hi ha passat pel meravellós temple, aquest 2 d'agost se celebra la festa patronal, que comptarà amb un concert d'òpera on tothom que ho desitgi hi està convidat.